Les Joventuts Socialistes de Catalunya han aprovat l'informe de gestió presentat per l'executiva amb un 97,4% dels vots. La gestió, realitzada durant els últims 3 anys, ha destacat per l'entrada de les Joventuts Socialistes a les organitzacions internacionals GISU i ECOSI, l'impuls de la formació per donar sortida al capital humà de les joventuts i la creació de noves sectorials com la d'igualtat que posen de relleu les necessitats de la societat actual. Al llarg de la tarda, els representants de les diferents federacions han valorat positivament el treball desenvolupat, sense oblidar posar de relleu aspectes que s'han de millorar per continuar creixent com a organització juvenil. No obstant, tots els delegats han coincidit en ressaltar el treball de cohesió realitzat per l'executiva que ha contribuït a fer de les Joventuts Socialistes de Catalunya una organització potent amb una estructura forta i preparada per treballar conjuntament amb el PSC.